Pues hola, Abel, bona vesprada. Bueno, dir-vos que estem molt contents de la resposta que hi ha hagut. Això és gràcies a un treball col·lectiu, sobretot de la xarxa Tu encens la cultura. Tu encens la cultura va ser una iniciativa que fa pues, uns mesos, jo crec que era el mes d'abril o una cosa així, va més començar. Va haver una crida de Xema, d'Intersindical de Cultura, a moltes organitzacions, i alguns varen fer que en el mes de maig ja varen llegir un manifest i demés. En aquest sentit, hem dit que la flama no pare i tenim una responsabilitat. Nosaltres havíem demanat una col·laboració a l'Ajuntament de València, a les convocatòries de participació, i aquesta és una de les tres activitats que així com fa per enfortir el que és la xarxa Tu encens la cultura. Dit això, dir-vos que és interessant este treball en sinergies perquè tant la gent que aneu a actuar de panelistes i ponents, que vos agraïm moltíssim la resposta, com a les persones i convidades de primera fila que representen a distints sectors, dir-vos que serà un poquet estressant. A vegades mos critiquen així com o a mi en concret que fem aquestes coses de molta gent, però creguem que és interessant que ara, per exemple, 63 persones estiguem connectades, doncs és important, molt important. Hi ha alguna gent que no podrà o que sempre hi ha una deserció, problemes tècnics. Hem tingut que inventar i aprendre competències digitals entre tots i totes. Bé, la jornada d'avui l'hem plantejat de la següent manera. Situació de la cultura abans, durant i postpandèmia. Treballar un poquet les distintes qüestions. I quines propostes, a part d'aquest diagnòstic, podrien ser per a superar una nova realitat. No ens agrada dir una nova normalitat, sinó una nova realitat plantejar. I també de la xarxa ha sigut un desig, que no sé si podrem complir-ho, però vos hem plantejat tantes panelistes per escrit com a la gent de primera fila, que utilitzar algun tipus d'indicador per a saber com anem i com a objectiu. En concret, s'ha anomenat, per exemple, que el que ha sigut la cooperació, les ONGs utilitzaven el 07, o s'ha utilitzat el 07, que em falta molt per aconseguir el 07 encara, com una mesura d'objectiu i de més. Catalunya, en la documentació que hem arreplegat, teniu algunes qüestions que parlen del 2%, el que passa és que n'hi ha que parlar de què parlem del PIB, parlem un percentatge sobre els pressupostos públics, parlem, en fi, bueno, tota aquesta qüestió. I tot això sense oblidar que no som solament economicistes, l'economia és fonamental per a poder desenvolupar la cultura, però moltes vegades importen altres temes com els valors, la inclusió, les desigualtats o la dieta cultural i mediàtica, que és un tema que així com sempre tractem. Al final, què és el que la ciutadania l'està plegant? Per tant, aquest és el repte que tenim avui en un treball apretat. Dir-vos que és començar des de lo principal, lo general, com Ima Ballesteros, a lo més concret de la realitat valenciana con Abel Guarinós i passarem per ahir. I jo res més, dir-vos que estem molt contents de l'activitat que s'ha fet. Teniu en el web un montó de documentació que no pretenem que se la llegiu ara, però sinó que esteu ahí i també com un procés obert de que qualsevol altre document, l'últim document que hem incorporat és, se va presentar el dimarts per la gent d'Adonar, que treballen sobre polítiques inclusives i sobretot desigualtats i cultura, el seu paper. No? Per tant, esto és algo viu que intentarem també a tota la gent que heu autoritzat a que vos mantinguem contacte, vos passem a la base de dades, alguns de vosaltres ja estàveu, de la revista SICOM, i també hi haurà una crònica o distintes cròniques d'aquesta jornada. Està gravant-se, recordar-vos el que vos han dit també Laura i demés, que el que no vulga pues, que no se connecte la càmera o que no connecte el so, per el tema de respecte, també la protecció de dades, i res més, dir-vos que tirem ahir i esperem que siga un èxit i una dinamització.